Salou inicia avui els actes per celebrar la Festa Major de la Segregació. S'organitzaran una vintena d'actes, tots ells virtuals i per tota la família. L'únic acte que serà presencial serà la tradicional entrega de flors del dia 30 d'octubre a l'Església de Santa Maria del Mar i la plantada de l'arbre commemoratiu de la 31a edició d'aquesta festa. Entre les propostes destaca un concurs de paella popular digital o diverses activitats culturals per celebrar el 28è aniversari de la Biblioteca Municipal. Totes les propostes es poden consultar a la pàgina web del municipi.